Almenys 66 dones van ser víctimes de la violència de gènere durant l'any passat a la Garrotxa. Són dades dels Mossos d'Esquadra segons les denúncies presentades a la comissaria d'Olot fins al novembre de 2017. El cap del grup d'atenció a la víctima dels Mossos a la comarca creu que més enllà de les dades és important fer visible la problemàtica i saber identificar la violència masclista. Se sap que hi és aquest problema, però potser el que consta ara és veure's doncs, que hi ha o identificar aquests maltractaments. Hi ha la consciència, però a vegades no els sabem identificar. Benvinguts a les notícies. L'any passat es van tramitar 83 atestats relacionats amb maltractaments i hi va haver 28 detinguts. Dades que podrien resultar sorprenents, però que es troben dins la mitjana de les comarques de Girona. Aquesta és la nostra portada d'avui, que completem amb algunes de les informacions més destacades del dia. Ja s'ha presentat l'Olot per dos 2018, la sisena edició d'aquesta iniciativa per la promoció dels atractius turístics i comercials de la comarca tindrà lloc el darrer cap de setmana de febrer, del 23 al 25. Com sempre, ho farà amb una oferta molt variada de propostes culturals, gastronomia, allotjaments i ofertes als comerços a la capital de la Garrotxa i també als municipis. Enguany, 185 empreses i entitats s'hi han sumat. I el proper ple de l'Ajuntament d'Olot inclourà una moció que podria canviar el nom d'un dels carrers més importants de la capital garrotxina. El grup d'Esquerra Republicana presentarà la proposta al consistori olotí perquè l'Avinguda Reis Catòlics passi a dir-se Avinguda de l'1 d'octubre. I el darrer fitxatge de la Unió Esportiva Olot, Jordi Xumetra, va passar aquest dilluns pel programa La Banqueta d'Olot Televisió. El reforç de luxe del conjunt que entrena Raül Garrido va valorar molt positivament el canvi de mentalitat dels garrotxins amb l'arribada del tècnic valencià, a qui ha assenyalat com un dels culpables del seu fitxatge. Fins a 66 dones de la Garrotxa van ser víctimes de la violència de gènere fins al novembre del 2017. Tot i que la projecció d'aquesta xifra apuntaria a una davallada respecte a l'any anterior, a falta de sumar-hi les dades del mes de desembre, el problema segueix vigent i els Mossos d'Esquadra consideren que cal detectar millor els casos de maltractament. La violència de gènere segueix afectant la societat, especialment les dones i també les garrotxines. 66 dones de la comarca van ser maltractades per les seves parelles o exparelles fins al novembre del 2017, una xifra que, a falta de sumar les dades del darrer mes de l'any, és menor que la registrada el 2016, segons els Mossos d'Esquadra. Tot i això, la davallada no es té en compte des del cos policial. La xifra es manté en la mitjana de la demarcació de Girona i es considera que mentre hi hagi un sol cas, el problema segueix existint. Se sap que hi és aquest problema, però potser el que consta ara és veure's doncs, que hi ha o identificar aquests maltractaments. Hi ha la consciència, però a vegades no els sabem identificar. Les dades recollides fins novembre del 2017 també indiquen que hi va haver 28 detinguts en relació als casos de violència de gènere i que els Mossos van instruir 83 atestats on es produeixen reincidències dels agressors. Malauradament doncs, hi ha víctimes que doncs, amb una sola denúncia doncs, no se'ls dona solució en el fet, o fins i tot doncs, hi ha dones que sí que se'ls dona una ordre de protecció judicial després de la denúncia policial, però hi pot haver incompliments per part de l'agressor i, per tant, doncs, significa doncs, que la dona ha de denunciar de nou. Un cop presentada la denúncia, el grup d'assistència a la víctima a la Garrotxa treballa per donar suport psicològic si l'afectada ho requereix, així com mantenir la vigilància per afavorir la protecció policial. Nosaltres tenim uns qüestionaris que són unes 28 preguntes i a partir d'aquestes preguntes ens obté un nivell de risc. Si el nivell de risc és molt alt, doncs la protecció serà, evidentment, molt més alta. Val? En funció del resultat d'aquest nivell de risc, doncs se li donarà una protecció a una altra. Però està clar que sortirà la víctima denunciant sortirà doncs, amb una protecció policial des del minut 1. El telèfon d'assistència permanent a les víctimes de violència masclista és el 900 900 120, que és confidencial i funciona tots els dies i hores de l'any, o el 112 en cas d'emergència, així com el 016, corresponent al Ministeri d'Igualtat.
La natalitat ha disminuït en els últims anys i Olot no és una excepció. El baby boom va acabar amb la crisi econòmica i el número de naixements no és el mateix que fa unes dècades. Això està provocant alteracions a molts nivells. Ara bé, un dels primers llocs on es fa evident aquesta situació és a les escoles bressol. L'oferta de places és molt més elevada que la demanda i aquesta realitat s'hi ha d'adaptar a tothom, tant als centres públics com als privats. El número de places de les escoles bressol a Olot ha minvat durant els darrers anys, una situació donada perquè hi ha més oferta que no pas demanda. En aquest moment hi ha 9 centres a la capital de la Garrotxa, 5 de públics, dels quals 4 són de l'Ajuntament i un de la Generalitat, i 4 de privats, amb una oferta total de 498 places. D'aquestes, el curs passat, el 2016-2017, 186 places eren privades. De públiques, en canvi, l'oferta és molt més elevada, 312 places. Per tant, el model actual és més de places públiques que no pas de privades. Perquè pensem que l'ensenyament en aquesta edat és important pel desenvolupament de l'infant, és important per les famílies que treballen i no tenen una alternativa, i per tant el donem i intentem donar les màximes places possibles fins al punt que en aquest moment doncs, tothom que es vol apuntar a una plaça pública a la nostra ciutat doncs, té la possibilitat de fer. Si la demanda és escassa, doncs, clar, aquesta descompensació no ens ajuda. Però bueno, també és un repte, no? per la privada, perquè la competència no ens ha de fer mai por, la competència ens ha d'activar. Que oferim és un preu públic, a més un preu amb la possibilitat que hi hagi bonificacions, que són, depenent de la renta de les famílies, poden ser del 20, del 30, del 60 i fins i tot del 90% de la plaça, si així ens ho demanen des de serveis socials. El cost per les famílies és diferent si es cullen entre una plaça pública i una de privada. A diferència del que passa a l'educació obligatòria, les llars d'infants privades no reben cap tipus de subvenció i els pares han de fer front a un cost més elevat. El preu per una estada de tot el dia a una llar privada està al voltant dels 400 euros, un preu que pot ser entre 50 i 100 euros més que la pública, sense comptar els descomptes que s'apliquen en algunes famílies. Nosaltres teníem una escola d'unes 65 places i en aquests moments és una escola de 35, perquè hem sacrificat dos espais que hi havia a la llar per aula i ara en aquests moments doncs, són espais comuns. A vegades la decisió dels pares a inscriure els fills a una escola privada no sempre va lligada a raons únicament formatives. L'horari d'obertura sol ser un condicionant per a algunes. Però potser hi ha famílies que necessiten un horari més extens, un altre tipus de servei, i han d'anar a la privada i s'ho han de pagar ells, s'ho han de costejar tot, perquè no poden accedir a la pública per altres motius. O si més no, la pública s'hauria de fer un plantejament de tenir uns horaris més amplis i per tant que els poguessin portar a la pública i que ens costés més econòmic. Sí, si la plaça privada fos subvencionada hi hauria molta més gent que podria optar a poder portar els fills a la privada. Així doncs, les escoles bressol privades haurien de ser concertades? És a dir, haurien de rebre diners públics? Si en un moment determinat la demografia fes necessari que es necessitessin més places d'aquestes, jo no tindria cap inconvenient, ni el nostre equip de govern tampoc, en arribar a concerts, a convenis, a formes de col·laboració doncs, amb l'escola bressol privada. Mentre això no passi, algunes escoles bressol privades, com aquesta d'Olot, s'han hagut d'adaptar a una demanda que ha baixat moderadament els darrers anys. Menys alumnes significa menys ingressos i, per tant, una necessitat de canvi d'estructura. L'hem girat a nivell d'espai i l'hem girat a nivell de proposta pedagògica. I nosaltres el que fem aquí és intentem mimar més la família, mimar més l'infant, no? I personalitzar al màxim. Els espais que hem construït doncs ens serveixen perquè també lliurement el nen pugui moure's i pugui triar què és el que vol jugar i on vol estar. I això ens ha fet fer un canvi a nivell d'infraestructura de l'edifici. Valèria explica que a curt termini caldrà veure si el número de places s'incrementa o no i que tot dependrà de la natalitat a la ciutat. Una incògnita que deixa també un interrogant en els serveis que hauran d'oferir les llars privades en un futur immediat.
Esquerra Olot presentarà una moció al proper ple del consistori perquè es dediqui un carrer a l'1 d'octubre. El grup municipal proposarà que sigui l'Avinguda Reis Catòlics la que es reanomeni com a Avinguda de l'1 d'octubre, com a mostra del rebuig al rei Felip VI i un homenatge també a totes les persones que van patir la violència i la repressió el dia 1 d'octubre. L'Avinguda Reis Catòlics d'Olot podria anomenar-se Avinguda de l'1 d'octubre. Això és el que proposarà el grup municipal d'ERC Olot en el proper ple de l'Ajuntament. Esquerra s'oposa fermament a les recents declaracions del delegat del govern espanyol, Enric Millo, que convidava els catalans a passar pàgina i oblidar el 1 d'octubre. Esquerra Olot no vol oblidar i vol que recordi la violació de drets i llibertats que, segons el partit, es va viure a Catalunya. Sabem que hi ha una comissió de nomenclàtor i també som conscients de que hi ha uns procediments i que hi ha unes llistes, però nosaltres el que pensem és que estem ara mateix en un moment excepcional i que, per tant, la ciutadania d'Olot estaria totalment d'acord, suposem, amb aquesta proposta. I no oblidem que la proposta de l'Avinguda Reis Catòlics no és una proposta feta a l'atzar, sinó que ara mateix el rei Felip VI ostenta encara el títol de rei catòlic. I per tant, el que estem fent és demanar que no hi hagi un carrer a Olot que porti el nom del rei que ens va amenaçar i que ja sabem tots el tracte que dispensa cap als ciutadans de Catalunya. Esquerra Olot pensa que la moció prosperarà i que, tot i que el procediment del nomenclàtor per canviar els noms dels carrers de la ciutat és complex, consideren que el moment excepcional requereix accions excepcionals. I el darrer cap de setmana de febrer, els visitants tornaran a gaudir el doble de la capital garrotxina amb l'Olot per dos. La 6a edició d'aquesta iniciativa de promoció, que ja s'ha presentat, ha anat evolucionant fins a estar totalment consolidada. Enguany comptarà amb nombroses propostes culturals, a més també d'ofertes en restaurants, allotjaments i comerços a la ciutat. Des d'aquesta mitjanit ja es poden fer reserves per aprofitar les promocions de l'Olot per dos, que donen la possibilitat a garrotxins i visitants de gaudir d'activitats, àpats i estades per a dues persones al preu d'una. Del divendres 23 de febrer al diumenge 25 es celebrarà la 6a edició d'aquesta iniciativa, on l'Ajuntament d'Olot, Turisme Garrotxa i l'Associació d'Hostalatge i la de Comerciants uneixen esforços amb l'objectiu de posar en valor l'oferta comercial, gastronòmica i turística que ofereix la comarca durant tot l'any. I volem que sigui això, un aparador en tots els establiments, els comerços, les empreses turístiques, mostrin allò que tenen, allò, el millor que tenen, perquè la gent que vingui, sobretot s'emporti un bon regust, parlin bé de l'oferta turística de la ciutat i de la Garrotxa i puguin tornar o convidin amics seus i familiars seus a tornar a la nostra ciutat. 185 empreses i entitats participen enguany a la iniciativa, entre les quals hi ha una 50a de restaurants garrotxins, que han preparat menús per a l'ocasió, fent una aposta per la qualitat. Val la pena doncs, reforçar-la, però sobretot també evolucionar-la, no? Veure també quin és el perfil de vegades mateix del públic que ens ve i intentar doncs, que sobretot anem a donar qualitat i no anem a fer solament volum, no? O sigui, premiar sobretot qualitat a part del que seria el volum. I solament doncs, esperem que sigui una bona campanya, que hi hagi gent que vingui i sobretot que ens acompanyi el temps. A les ofertes de 2x1 en allotjaments i gastronomia s'hi afegeixen les promocions en desenes d'activitats lúdiques com visites guiades, passejades en burro, en carruatge o cavall per diferents punts de la Garrotxa. A més, s'ha previst una programació cultural per a tots els públics que començarà divendres al vespre amb l'actuació de l'humorista Pep Plaza al Teatre Principal. Dissabte a la tarda, la música prendrà protagonisme al centre d'Olot. Farem el film musical, que ja es ve fent fa anys, on hi haurà diferents actuacions repartides pel centre de la ciutat en diferents espais petits, que acabaran amb una actuació més gran que farem a la plaça Major amb en Carlos Gramaje. Aquest és també un actor que ha participat en molts musicals de Goll de Gom i el que fa és que ha muntat un espectacle seguint el fil d'aquests musicals que tots coneixem com Maricel. Diumenge al matí els comerços estaran oberts i s'oferirà el concert Viatjats de Nova Orleans de la companyia Roger Canals a la plaça Major en col·laboració amb Rialles. L'organització vol que l'esdeveniment segueixi evolucionant i donar singularitat a cada edició amb la voluntat de fidelitzar els participants. Segons dades recollides als establiments, la darrera edició de l'Olot per dos va tenir un impacte econòmic de més de 450.000 euros, una dada que es tradueix en un retorn de 14,25 euros als sectors participants per cada euro invertit en l'activitat. Ara fem una pausa, però a la tornada coneixerem com avança el projecte Wherever You Want de l'olotí Joan Plana, que després de la seva estada a Silicon Valley va inaugurar la Setmana de l'Emprenedoria d'Olot al novembre. Això serà de seguida. Fins ara.
El jove olotí guanyador del concurs Audi Creativity Challenge, Joan Plana, amb el seu projecte Wherever You Want, va ser l'encarregat d'inaugurar la Setmana de l'Emprenedoria aquest mes de novembre a Olot. Avui hem volgut conèixer en profunditat com avança el seu projecte, que encara busca inversors. Wherever You Want és un projecte pioner al món en el qual participa un jove garrotxí, Joan Plana. Una iniciativa que pot revolucionar la forma en què la societat concep els concerts. Es tracta d'una plataforma de concerts hologràfics que utilitza la realitat mixta interactiva per poder veure l'artista, a temps real, des de qualsevol lloc del món. Però com funciona? Això es pot fer gràcies a unes càmeres Kinect, que són les que registren el que és el cos de l'artista amb 60.000 punts. Aquests 60.000 punts són enviats via internet a totes les ulleres del món, que són les que reprodueixen un model 3D de l'artista i que ens permet veure l'artista en holograma. Per aconseguir-ho es necessiten unes ulleres especials que fabrica Microsoft. Aquestes ulleres de realitat mixta són unes ulleres desenvolupades per Microsoft, que nosaltres hi posem el programari, el software, que permet aquest concert. Les ulleres actualment tenen un preu de 3.000 euros, però com igualment que el mòbil, el primer mòbil va ser molt car, s'estan desenvolupant ja models de 300 euros, els quals estan pronosticats que arribaran a totes les cases del món. El projecte va emportar-se a l'Audi Creativity Challenge i això el va dur a Silicon Valley, on Wherever You Want es va provar satisfactòriament. Va ser en un concert entre San Francisco i Barcelona que va demostrar que el projecte era possible. Silicon Valley va ser una experiència molt gratificant a nivell professional com personal. Vaig poder créixer en molts sentits, junt amb el nostre equip, on vam poder fer créixer Wherever You Want implementant noves tecnologies i nous conceptes que fins a llavors desconeixíem. I també vam poder rebre feedback dels treballadors de les millors empreses del món, com poden ser Facebook, Twitter o Google. A partir d'ara, l'objectiu és que l'startup entri en un accelerador, aconseguir capital d'inversors i donar a conèixer aquest projecte pioner al món, Wherever You Want. I Olot es prepara pel carnaval que tindrà lloc el cap de setmana del 17 de febrer. Abans, però, els nens i nenes seran els protagonistes una setmana abans, el dia 10, amb la celebració del Carnestoltes infantil. Enguany, la festa arriba al seu 40è aniversari i està organitzada per Rialles, Esplais de la Garrotxa i els Escoltes. El Carnestoltes infantil d'Olot assolirà el dissabte 10 de febrer la seva 40a edició, un esdeveniment que esperen amb ganes els nens i nenes de la comarca i que en els seus 40 anys prepara una activitat especial. La plaça Mercat acollirà un taller d'automaquillatge de 10 del matí a 2:15 del migdia. Realitzarem una activitat a la plaça Mercat d'automaquillatge. És una cosa diferent, especial per aquest any, i, bueno, es repartirà esmorzar i això. I com cada any, paral·lelament al matí, a 2:15 del migdia, els Reis Carnestotes visitaran el supermercat Bon Preu i llavors ja agafaran i ja aniran cap a la plaça Mercat on s'estarà realitzant l'activitat de l'automaquillatge. L'Escola Municipal d'Expressió també col·labora amb el Carnaval Infantil. Ho fa elaborant el cartell. Enguany ha estat obra de Marina Faja. És un encàrrec que a nosaltres ens va molt bé, fa molt de temps que perdura, i compleix ben bé un dels objectius principals que té l'Escola d'Expressió, que és ser presents i participar en els esdeveniments que siguin possibles a la ciutat. I a la vegada, a nivell més intern, donar més joc a alumnes que tenim, bueno, que d'alguna manera tenen més projecció, tenen més trajectòria, si més no dins de l'escola. Un cartell més simple que els altres que he vist dels altres anys, perquè hi ha pocs personatges i bueno, hi ha molts de colors, encara que els personatges són més blancs i negres, el fons, les lletres, és colorit com l'esperit de carnaval una mica, que hi ha molta música i molta festa. Els Reis del Carnestoltes infantil d'Olot repetiran, seran Berta Espona i Marçal Vancells. La rua començarà a les 4 de la tarda des de la plaça Clarà i enfilarà el carrer Mulleres fins a la plaça Major, on es farà el ball amb el grup Xiula. L'Escola d'Art serà l'encarregada de decorar la plaça Major. En esports, el darrer fitxatge de la Unió Esportiva Olot, Jordi Xumetra, va passar aquest dilluns pel programa La Banqueta d'Olot Televisió. L'extrem de l'Estartit va valorar la bona ratxa que viu l'equip i va explicar els motius de la seva indecisió a l'hora d'incorporar-se a la plantilla. És la incorporació més destacada d'una Unió Esportiva Olot que viu el millor moment de la temporada.
L'extrem Jordi Xumetra entrenava amb la plantilla des de l'inici de curs, després de jugar 9 temporades entre la primera i la segona divisió espanyola. Al final, la setmana passada, es va produir la imatge que esperava tota l'afició, el seu fitxatge amb el club, i diumenge ja va debutar a les ordres de Raúl Garrido contra el Deportivo Aragón, en la tercera victòria consecutiva dels olotins. Xumetra va analitzar el partit a la banqueta d'Olot Televisió i considera l'equip tècnic com a gran responsable del canvi de mentalitat dels jugadors respecte a l'etapa de Martín Posse. Els conceptes són bastant iguals, és la manera de transmetre'l, potser aquest entrenador té una mica de mà per transmetre el que volen els jugadors i que els hi arribi dins els jugadors i ells ho plasmen dins el camp. La bala de l'Estartit creu que la bona situació que passa a l'equip s'ha d'allargar. Creu que pot aportar profunditat, dinamisme i verticalitat per la banda, però sap que serà complicat ser titular en una plantilla que ara rutlla d'allò més bé. Quan les coses funcionen, jo sóc dels que penso que poques coses has de tocar. Jo sóc nou, sóc el benvingut a la plantilla i m'hauré de guanyar per jugar. El mateix Xumetra no va esquivar les preguntes més compromeses. Fa un mes, el president de l'Olot, Joan Agustí, posava en entredit la seva incorporació en declaracions a Ràdio La Vall per la poca disposició del jugador a formar part de la plantilla olotina. Xumetra considera que hi ha un canvi respecte a llavors. Té alguna de raó, però l'equip ha fet un canvi i aquest canvi l'he notat tant entrenant com els últims partits i m'ha fet prendre la decisió a favor de quedar-me aquí. Després dels primers minuts disputats contra el Deportivo Aragón, l'afició ja espera veure a l'estadi la bala de l'Estartit, el proper partit contra el Peralada, que jugarà diumenge vinent a les 12 del migdia. I aquest cap de setmana el derbi garrotxí de segona catalana de futbol entre el Sant Jaume de Llierca i el Bosch de Tosca va acabar sense gols. El 0-0 final dona un punt insuficient a cada equip, que necessita sumar de 3-3 per apropar-se als seus respectius objectius, la permanència i la disputa del play-off d'ascens. A la segona catalana, el Sant Jaume de Llierca rebia en el derbi garrotxí un Bosch de Tosca que aquesta segona volta intentarà aspirar a la plaça de play-off, tot i els punts que Girona B i l'Escala li treuen. El partit va transcorrer en un ambient clarament de derbi i el joc va deixar lloc molts cops a les errades. Els primers minuts de l'enfrontament van marcar el que passaria la resta del maig. L'estat del terreny de joc no afavoria l'estil que normalment intenten imposar amb dos equips i això va fer que es veiessin moltes pilotes llargues, així com nombrosos rebutjos. Els de Ferran Roca, que tornava a Sant Jaume després d'haver estat l'entrenador durant mitja temporada de l'equip blanc i vermell l'any passat, intentaven imposar el seu futbol. Tot i això, les ocasions clares van ser per als locals, que mica en mica van anar menjant terreny els de les preses, en una primera meitat molt igualada. La tònica es va mantenir durant el segon temps, però al final el resultat no es va moure del 0-0 inicial. El punt no serveix als locals de Jordi Dot per sortir de la zona perillosa de la classificació, ocupant en aquests moments el 15è lloc. El Bosch de Tosca, per la seva banda, és 5è classificat, però lluny de les primeres posicions. I diumenge la millor lliga del món de futbol adaptat va enfrontar el Club Atletisme Garrotxa Vermell amb la Unió Esportiva Figueres. Es tractava de l'últim partit de la primera volta i tot i que van acabar patint, els garrotxins van ser els millors que els visitants i van guanyar per 4-3. Els altres combinats del club també van aconseguir bons resultats. El blau va empatar contra el Banyoles i el groc es va imposar al Figueres B. El pavelló municipal d'Olot va acollir aquest diumenge la jornada de la millor lliga del món amb fins a 6 partits. Un d'ells, el del Club Atletisme Garrotxa Vermell, que va rebre la visita del Figueres, els vigents campions. Els locals van començar el partit de la millor manera, marcant un gol en tan sols un minut de joc. Era l'1-0. A partir d'aquí, els de Figueres van agafar la iniciativa amb diverses oportunitats i provocant aturades de mèrit del porter local. Al minut 13, però, aconseguien foradar la xarxa dels garrotxins amb l'1-1. El gol va tornar a despertar el Club Atletisme Garrotxa Vermell, que a 2 minuts del descans es tornava a avançar al marcador. Era el 2-1. Ja al segon temps, el Figueres avisava a pilota aturada amb un xut llunyà que el porter garrotxí aturava en 3 temps. A 10 pel final, els locals tornaven a trobar porta amb una passada entre línies. I 4 minuts més tard, el Club Atletisme Garrotxa feia més gran la ferida del Figueres. Buba materialitzava una de les millors jugades del maig, era el 4-1.
La diferència de 3 gols semblava definitiva, però els visitants no rendien. A 3 pel final anotaven el 4-2. Els de l'Alt Empordà van aprofitar la baixada d'intensitat dels de la Garrotxa i a 8 segons pel final es situaven a un gol dels locals. No hi va haver temps per més i el resultat definitiu va ser de 4-3. Valorem bé el partit, ja que bueno, a part d'haver guanyat 4-3 i ens ha costat dels últims 5 minuts, ha estat un partit intens i crec que ben gestionat pels dos equips. La victòria ens va molt bé, perquè avui s'acabava la primera ronda de joc, de la Lliga. A partir d'ara començarem la segona volta, i estem els tres equips que ens disputem tots empatats a punts. Vol dir que a partir d'ara és com començar de zero i tornar a lluitar per guanyar tots els partits i poder avançar. Doncs bé, hem sortit una mica adormits. Se'ns va lesionar l'últim cop un jugador de llarga durada i jo crec que els ha afectat mentalment. I això, era un partit que podíem haver guanyat. Hi ha hagut molts moments que l'equip no s'ha esforçat com tocava i sí que al final, quan ens ho han cregut, és quan hem començat a remuntar, però ja era massa tard. L'equip vermell del Club Atletisme Garrotxa va completar un gran partit i va tancar la primera volta de la millor manera, amb victòria. I la situació meteorològica segueix marcada per l'estabilitat. Segons la previsió del servei meteorolog.com, les temperatures mínimes seguiran deixant glaçades, però les màximes s'enfilaran, sobretot al migdia. Demà continuarà el bon temps fins a darrera hora de la tarda, quan podrien començar a aparèixer núvols. El nostre meteoròleg Lluís Mi Pérez ens amplia aquest pronòstic en uns minuts. Abans, actualitzem els titulars del dia. La xifra de dones víctimes de violència de gènere a la Garrotxa l'any passat, fins al novembre, va ser de 66. Són dades dels Mossos d'Esquadra a partir de les denúncies presentades, per la qual cosa es tracta d'un problema vigent a la comarca que cal detectar per eliminar-lo. Torna l'Olot per 2, la sisena edició d'aquesta iniciativa dels comerços per a la promoció, tindrà lloc el darrer cap de setmana de febrer i, com sempre, ho farà amb una oferta molt variada amb propostes culturals, gastronomia, allotjaments i comerços de la capital de la Garrotxa. El proper ple de l'Ajuntament d'Olot tindrà una moció que pot canviar el nom d'una de les avingudes importants de la ciutat, la dels Reis Catòlics. El grup d'Esquerra Republicana presentarà la proposta al consistori olotí perquè aquesta avinguda passi a anomenar-se Avinguda de l'1 d'octubre, una mostra de rebuig del rei Felip VI i un homenatge als fets de l'1 d'octubre. El darrer fitxatge de la Unió Esportiva Olot, Jordi Xumetra, va passar aquest dilluns per la banqueta d'Olot Televisió. El reforç de luxe del conjunt entrenat per Raúl Garrido va valorar molt positivament el canvi de mentalitat dels garrotxins amb l'arribada del tècnic valencià, a qui ha assenyalat com un dels culpables del seu fitxatge. Això és tot de moment. Recordin que al web olot.tv i a les nostres xarxes socials hi trobaran les notícies d'última hora que afectin la Garrotxa. Gràcies per seguir-nos i fins a la propera edició. Hola, molt bon dimarts. Temps de moment tranquil i estancat, amb força sol, però perspectiva de canvis de situació en vista dijous, amb l'arribada de núvols i de pluges, també de nevades a les muntanyes de la comarca. De les últimes hores, destacar aquesta nitidesa de l'aire. Per exemple, des de Cassà de la Selva, la Teresa Pujol ens captava aquesta imatge d'abans d'ahir, ja gairebé plena aquesta lluna i, sobretot, aquest avió, que l'anava travessant. Una imatge molt plàstica, la veritat. Un temps, ja diem que les properes hores encara ha de seguir més aviat tranquil. El dimecres, amb alguns núvols al matí, núvols baixos, sobretot enganxats a tota la vall del Fluvià. No ens estranyaria alguna boira, fins i tot. A les zones més altes de la comarca, en canvi, temps més tranquil. Però els núvols que hi haurà en zones baixes, també les més poblades de la Garrotxa, no s'escaparan pluges. Pel que fa a la tarda, aquests núvols es trencaran gairebé del tot, per tant, quedarà una tarda de dimecres força assolellada, força transparent, i per tant amb unes temperatures que una altra vegada seran molt suaus. Estarem parlant de màximes a tocar dels 14 graus el dimecres a la tarda a moltes viles, com per exemple a Olot o Besalú. I al matí, fresca, però no podran baixar massa les temperatures perquè el cel s'anirà tapant ja de matinada. Igualment, arribarem a fregar els 0 graus en el cas de la Vall d'en Bas. A la resta de les comarques de Girona, durant el dimecres, pocs núvols a la tarda, però al matí sí que estarà una mica més carregat, sobretot quan més cap a la Costa Brava, amb alguna boira, fins i tot cap al Pla de l'Estany
o a la zona del Gironès. Un cel més destapat quan més cap al Pirineu ens trobem. I una vasta previsió que, com dèiem, sí que portarà alguns canvis de temps. En vista dijous, molts més núvols i, sobretot a la tarda, ruixats, algunes tempestes efímeres i atenció perquè el dijous a la tarda la cota de neu arribarà a baixar fins als 600 o 700 metres. Una bona nevada una altra vegada a tot el sud de la comarca, sobretot. Temperatures que baixaran. Divendres baixaran encara més aquestes temperatures. Encara quedaran alguns núvols, però ja divendres no esperem que hi hagi pluges o nevades. El dissabte, fins i tot, més aviat domini del sol, però d'aquest ambient força hivernal, força fred. Un temps que les últimes hores, ja diem, ha estat més aviat serè, però amb algunes boires que s'han tornat a formar, especialment a la plana de Vic. Aquesta imatge d'en Josep Soldevila, ben plàstica també aquest ambient fantasmagòric amb aquestes boires, sobretot matinals. I alguns núvols que encara teníem al cap de setmana. Ens els va fotografiar la Marta Roura des de l'estany de Banyoles, aquests núvols baixos, estratocúmuls, que ja de mica a mica s'anaven trencant. De fet, posteriorment el temps està molt tranquil. Ja diem, el dijous, canvi de situació, paraigües a mà.